Aquest és un dels 40 bars i restaurants de la ciutat que han posat els taps metàl·lics de les ampolles que els seus clients consumeixen al servei de l'art. Hola, bon dia. Hola. Venim a buscar les xapes del projecte Tapos. Ah, sí? Les heu recollit? Sí, tenim una bona bossa. És un residu massiu que l'associació Proyecto Barcelona ha decidit revalorar. A l'any se consumen alrededor de 4 billones de chapas en Catalunya. Esto prácticamente equivale casi al volumen de la Torre Eiffel. Y es un dato muy impactante, que nos ha impactado mucho. Amb els taps de 1.600 marques de begudes diferents, l'artista Luigi Masecchi elabora obres d'art que poden arribar a contenir fins a 4.000 peces. Els dona forma una a una amb una eina creada per ell mateix. L'efecte dels taps és molt i molt particular. Et dona la possibilitat, degut a la gran quantitat de taps que hi ha, de crear més combinacions de colors, del blanc al negre, d'un vermell a un verd. En 2 anys he recollit més de 5 milions de taps. A més del reciclatge i l'art, el projecte promou la creativitat i la inserció de joves en risc d'exclusió social, que properament ajudaran en Luigi en la recollida i selecció dels taps. Cuando uno ve un cuadro, una obra de arte de tapos, no piensa primero en el medio ambiente, piensa, ah, mira, qué chulo, qué bonito, me gusta esto. Pero cuando después sabe que detrás hay un empeño medioambiental, luego hay una vertiente social que es dar la posibilidad de trabajar a jóvenes de fundaciones sociales, el lado artístico se queda al lado. Tappost va néixer a Itàlia, on han elaborat més de 150 obres i tot just aterra a Barcelona amb la voluntat d'unir molts més comerços. En endavant tenen encara moltes fites, com la Bienal de Nova York i la creació d'una gran obra pública per a la Setmana Europea de la Prevenció de Residus.